per a què serveix aquesta cambra? I això és el respecte que el Consell li té a les Corts Valencianes, que s'aprova una resolució, a més, per unanimitat, i no fan absolutament res. És més, és que després de que s'hagueren produït 500 terratrèmols en un mes en la zona de Vinaròs, després d'això, Escal UGS avisa de que tornarà a funcionar Castor. Bueno, tornarà a funcionar, no, en realitat es començarà a funcionar en el 2014. Això després de tot els terratrèmols. Li diu a la Comissió Nacional del Mercat de Valors que Castor funcionarà en el 2014. I el Consell no fa absolutament res. Se limita a enviar un mail a Madrid en una resolució i a dir que això és competència de l'Estat. En sèrio, per això volem un govern en el País Valencià? Per això volem un govern que ni tan sols sap defensar la seguretat dels seus veïns i veïnes, que em sembla absolutament increïble. Tenen vostès aquest informe? Van a fer públic aquest informe? Vos pot contar què diu aquest informe? O és que no el tenen? L'han demanat? Almenys han demanat l'informe? O ni tan sols s'atrevissin a això? Són tan covards que ni tan sols s'atrevissin a anar al Ministeri a demanar l'informe. I han a reivindicar que es tanque. És que em sembla que no s'atrevissin ni a demanar l'informe. Té vostè i els altres informes dels experts internacionals? Van a fer algo? La meva pregunta és, més enllà del mail, van a fer algo per a que es tanque i es mantingui Castor, que és allò que aquestes coses li han exigit al Consell? Van a fer algo? A mi molta gent em para pel carrer i em diuen, com és possible que el Partit Popular s'hagi gastat 200 milions d'euros en un aeroport que no serveix per a res? Que estan bobos? I jo sempre dic el mateix, no, bobos no. De tontos no tenen ni un pèl. El que ha passat en l'aeroport de Castelló és que 200 milions de diners públics ara mateix estan en butxaques privades. I per això el Partit Popular volia un aeroport. Li donava exactament igual si n'hi havia avions o no n'hi havia avions. Li donava exactament igual si n'hi havia passatgers o no n'hi havia passatgers. Perquè el negoci de l'aeroport de Castelló no era altre que ISE. 200 milions d'euros públics repartits en empreses privades. I per això volien l'aeroport. Perquè per a les arques públiques ha sigut una sangria. Però per a alguns ha sigut un gran negoci. Per al Club de Futbol Vila-real, per a Pacify, per a Ingenieros 4 Consultores, per a Saerco, per a consultories i assessories vàries a membres del Partit Popular. Per a ISOs ha sigut un gran negoci.